El que he fet al cicle pues, ha sigut tocar una mica d'administració, continuar amb les llengües estrangeres com l'anglès i el francès al primer curs. Por el tema del comercio internacional, todo lo que viene a ser Incoterms, el tema de transitarios, el transporte marítimo, aéreo, terrestre, es un mundo que, joder, pues está bastante bien, súper entretenido sobre todo eso, y bueno, pues sí que es verdad, pues yo que sé que en un futuro, a mí personalmente, me gustaría pues formarme más en este ámbito. A ver, la verdad que está a la orden del día la logística, como bien dice transporte y logística, o sea, la logística está a la orden del día y hoy en todas las empresas es lo que se està llevant ara. Entonces, la verdad que m'ha pareció súper interesante i veo que tienen muchas salidas. Del cicle ha sigut que he après tot el flux que té una mercaderia des de que surt des de la fàbrica fins que arriba al seu consumidor final, tota la documentació necessària, totes les normes, lleis, acords europeus i no europeus. Bueno, pues la meva experiència al cicle ha sigut bastant beneficiosa a nivell intel·lectual i a part m'han portat una sorpresa, perquè la veritat és que anava amb unes expectatives ja molt altes i bueno, pues, he aconseguit augmentar-les més aquest cicle i m'ha agradat molt. La meva experiència ha sigut molt bona i he après moltes coses que mai creia que sabria. En el ámbito de las prácticas me han ido súper bien porque en la empresa donde he estado me han tratado, aparte que me han tratado súper bien, he estado súper a gusto y la verdad que he aprendido muchísimo en el ámbito del transitario y sobre todo en importación marítima en el puerto de Barcelona. Les pràctiques del grau superior de Transport i Logística Internacional han estat molt bé perquè estic en una empresa de transport i logística terrestre i estic amb documentació de transport, CMR, cartes de port, és el mateix. I estem gestionant els pagaments, factures. Recomanaria el cicle a amics meus, ja ho he fet i ho tornaria a fer.